El cavall màgic. Això era una vegada un jove entremaliat que anomia Joanet. Un dia es va endinsar molt pel bosc, tant que es va perdre. De sobte, i quan menys s'ho esperava, li comparegué una vella que li digué: Jovenet, que em voldries acompanyar fins a ca meva? M'he fet mal a un peu i no em trob bé per arribar-hi tota sola. I que és molt tan fora, que vostra? No, just per aquest caminet. I d'on, a mi? En realitat, aquella vella era una bruixa que cercava un criat que li fes companyia. Arribaren a casa seva i quan acabaven d'entrar, la porta es tancà tota sola. Mira, Joanet, ara ja no podràs sortir d'aquí. Ningú no et farà cap mal i menjaràs i beuràs tot el que voldràs. Podràs jugar sempre que vulguis, però de sortir ni parlar-ne. Has entès? Buah! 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 No, i no ploris, home. No ploris, no n'hi ha per tant. Vés a veure la casa i ja em diràs què et sembla. En Joanet anà a fer una ullada a la casa i es quedà meravellat. Habitacions enormes amb mobles d'or i, per tot, animalons que s'hi li acostaven fent-li jocs. I podré anar per tot i jugar amb tots aquests animals? Sí, l'única cosa que no pots fer és obrir aquella porta que té la clau de plata. Això ho tens prohibit. I si no em creus, te'n penediràs. No passeu ànsia, que no hi he perdut res darrere aquella porta. I així passà el temps i en Joanet estava a la mar de bé. Menjava, bevia i jugava amb el que volia, però també enyorava sa mare. Fins que un dia no va fer cas a la bruixa i obrir la porta prohibida. Allà només hi havia un cavall molt prim i vell que li digué: Joanet, què has fet? T'has perdut a tu i m'has salvat a mi. Jo ara podré tornar a ser qui era abans, però tu... Si la bruixa t'agafa, et tornaràs un cavall com jo i estaràs sempre tot solet aquí dins. Ai, i què puc fer? Si vols provar de fugir, agafa una pinya d'aquell pi i munta damunt jo. I fes mia! I així ho va fer. En Joanet va agafar la pinya, va muntar el cavall i començaren a córrer. Al cap d'una estona, en Joan es girà i digué al cavall màgic: Corre, corre! Hi ha un drac que treu foc per la boca i ve cap a nosaltres! Ai! Això és l'animal de foc de la bruixa que ens encalça! Corre! Però el drac corria més que ells i gairebé els estava agafant. Quan el cavall digué: Joanet! Joanet! Tira la pinya en terra! I així ho va fer en Joanet. I tot d'una, darrere ells, aparegué un bosc de pins alts i espessos. El drac no pogué passar i el cavall i en Joanet pogueren fugir. I caminaràs, arribaren davant cal rei. En Joanet hi demanà feina i el contractaren de jardiner. Llavors el cavall màgic va dir: Ara jo desapareixeré, però t'estic tan agraït que si mai necessites ajuda, només has de dir: germà cavall, vine! I vendré a ajudar-te. Adéu! Ben aviat, en Joanet es guanyà l'estimació del rei i de la princesa i, quan aquesta decidí casar-se, no sabia si triar un cavaller molt dolent que servia son pare o en Joanet, el jardiner. Ai, Joanet, jo t'estim, però tu només
només ets un jardiner. I diu mon pare que no pot ser el marit d'una princesa. En canvi, el cavaller, tot i ser dolent, és el seu home de confiança. Ai, que m'hauré de casar amb aquest cavaller malvat. No et preocupis, estimada, que qualque dia el teu pare m'estimarà com a un fill. Fins que un dia el rei va proclamar la guerra als moros i en Joanet se'n va pensar una. Germà cavall, vine! Vull tornar-me el cavaller més valent que hi hagi hagut mai i així guanyar-me la confiança del rei. Ja ho ets si em muntes a mi! I dit i fet, tot d'una partiren cap a la guerra. I tan valent va ser en Joanet que prengué la bandera als moros i els va fer fugir a tots. Mentrestant, el cavaller dolent, que no havia encertat ni un rival, li demanà enrabiat en Joanet. Joanet, tu em podries donar la bandera que li has pres als moros? Sí, si et deixes tallar els dits petits d'una mà i d'un peu. El cavaller dolent va estar-hi d'acord. En Joan s'embutxacà els dits i el cavaller se n'anà amb la bandera a dur-la al rei. Ja podeu imaginar-vos com de content va estar sa majestat d'haver guanyat la guerra als moros i, sobretot, de tenir a la cort un cavaller tan valent. Benvolgut cavaller, jo ja donava la guerra per perduda i, gràcies a tu, han guanyat els moros. Explica'm com ho has fet i sense cap dubte et casaràs amb la meva filla. El cavaller va explicar al rei totes les mentides que va voler. Convençut que aviat es casaria amb la princesa i seria l'hereu de regne, quan, de sobte, en Joanet comparegué amb el cavall. Majestat, de tot això no hi ha ni una paraula certa. De bandera no n'ha guanyada cap, aquest home. Calla tu, jardiner envejós. Joanet, no siguis impertinent i deixa que aquest heroi ens expliqui com ha anat la batalla i com ha fet fora els moros. Està bé, majestat, però que també us expliqui com ha perdut un dit de la mà i un del peu. I en sentir això, el malvat cavaller, avergonyit, va partir a córrer i mai més no tornar a palau. En Joanet va treure els dits de la butxaca i els mostrà al rei, qui no va tenir més remei que acceptar com a veritat el que li explicava en Joanet. El rei va fer-hi un parell de voltes i, al cap d'una estona, digué: Vull que tothom sàpiga que en Joanet i la meva filla es casaran demà mateix i seran els hereus del regne. I com us podeu imaginar, en Joanet mai més no es va desferrar de la princesa, ni del cavall màgic. I conte acabat, conte contat.